En temps remots, ja fa més de 200 anys, es va crear un personatge una mica desorientat i malvat, amb 2 cargols al cap, Frankenstein. Va ser en aquella mateixa època que també va existir un genet molt popular, el cavaller de l'armadura rovellada, conegut com Cafre. Crec que va ser el destí dels herois que va treure de mi la guerrera que porto a dins i vaig decidir fer-me la valenta i emprendre un viatge llarg i perillós, conegut com l'increïble viatge dels petons voladors. D'aquell lloc fantàstic mai ningú no n'havia tornat, però jo, guerrera i intrèpida, vaig decidir anar-hi a buscar el meu petó volador. Després d'uns quants dies cavalcant, vaig aturar-me en un poble petit però molt acollidor, situat en un indret anomenat Mystic River. Els torrents que l'envoltaven davallaven cap a un minúscul rierol. Va ser en aquest precís instant, en aquell recòndit lloc, que em vaig sentir una estranya enmig de tot i vaig decidir escriure un dietari del foraster per explicar les aventures i desventures d'aquest llarg viatge. Després de passejar-me pel carrer d'aquell curiós poble, vaig descobrir una petita llibreria. Em vaig aturar perquè em va cridar molt l'atenció els 2 únics llibres que hi havia a l'aparador. Barcelona, una biografia, i Rusty Brown. Per què deuen estar sols a l'aparador? El misteri que envoltava l'establiment i la curiositat per veure què hi trobava dins em va empènyer a entrar-hi. Sorprenent! La llibreria era plena de gent. Uns miraven revistes, com la revista del Miquel Àngel. Altres remenaven llibres per les prestatgeries i buscaven històries i contes que els portessin a dimensions desconegudes i que els fessin somiar, imaginar i sentir, com el conte de l'Eva. D'altres estaven asseguts i escoltaven el llibreter. Un pagès, una família de forners, una àvia que mai no havia fet vacances. 2 nenes que anaven vestides de princeses escoltaven atentament uns contes de fades que transportaven a un món poètic, ple de fantasia i d'il·lusió. El conte de la serventa i la mecànica del cor. Vaig reaccionar enmig d'un estat d'eufòria imaginària. Havia de continuar el meu perillós viatge. De nit, desorientada, sense saber on era, vaig arribar a una espècie de parc d'atraccions. A l'entrada hi havia un cartell que hi deia Zombilenium. Estava infestat de monstres i d'altres éssers fantasmagòrics que se m'apropaven. Tot i portar una armadura, vaig tenir por. Vaig pensar que la mort a l'alba em perseguia. De sobte, un soroll. Un cop, i es va fer fosc. Quan em vaig despertar, estava al meu llit. Ha estat un somni o real? Em vaig preguntar. Quan penso en aquesta història, el cor em batega. Em fa batre records des de temps remots, de la poma a la pantalla i fins avui, Diada de Sant Jordi. Tot i que estem encara confinats, us haig de confessar una cosa. Jo he trobat el meu petó volador. I us l'envio des d'aquí, a tots i a totes. Bona Diada de Sant Jordi, de part de la Biblioteca Pública de Lleida.